Història de Xixona al carrer. La Fira de Xixona. Avui celebrem la edició número 12 de la Fira de Nadal, un aconteixement molt esperat per tots els xixonencs, perquè serveix per a difondre arreu de tot el món el nom de la nostra ciutat i els principals productes nadalencs. A més, la ciutat en estos dies rep a milers de visitants que poden conèixer-la de primera mà. Però quan arranca i a on estan els orígens de la Fira de Nadal? A l'edat mitja, les fires eren un aconteixement molt important perquè es constituïen en un mercat anual que normalment durava 15 dies i per atraure la vinguda de compradors el que es feia era estar durant els dies de fira francs de ningú impost reial. En l'edat mitja eren molt famoses, inclús internacionalment, la Fira de Medina del Campo. En la nostra comunitat també eren importants les fires d'Oriola, Cocentaina i Xàtiva. Però Xixona quan va celebrar fira? No va ser fins a l'any 1626 quan es va sol·licitar en les corts fetes en la vila de Monzón la possibilitat de fer una fira i el síndic de Xixona li demanava al rei lo següent: si ha servit per acte de la present cort proveir i manar que en la vila de Xixona haya d'haver-hi fira cadascun any des del dia de Sant Bertomeu fins al dia de Nostra Senyora de Setembre, après següent, i que tots los que acudiren a comprar i vender a dita fila sien francs de tots los drets que en les demés ciutats i viles reals del regne on hi ha fires acostumen fer. És a dir, el síndic de Xixona volia celebrar una fira anual que anava des del dia de Sant Bertomeu, 24 d'agost, fins 15 dies després, el 8 de setembre, dia de la Nativitat de la Verge Maria. Però el rei va concedir només fer fira el dia de Sant Bertomeu i els 2 dies següents i que la gent que acudira a la fira no fora franca, era a dir, que tinguera que pagar impostos. Aquesta petició i aquesta solució real va sentir els xixonencs molt malament, però van fer esta fira, la Fira de Sant Bertomeu, fins començaments del segle XVIII. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.